Benvingudes, benvinguts a l'entrevista de Mataró Ràdio. Avui parlarem de literatura, de contes, de narració, d'espectacles basats en contes també, i ho farem amb una malgratenca que ha escrit una sèrie de contes que estan compilats en el llibre Resseguir. De fet, Resseguir és el títol d'un d'aquests contes que formen part d'aquest llibre editat per Boliana Edicions, l'editorial maresmenca. Assumpta Mercader, molt bon dia, benvinguda. Molt bon dia. Assumpta Mercader, de Malgrat de Mar, que, com dèiem, ha publicat aquest Resseguir, que és un recull de diversos contes. No són contes per la mainada, per entendre'ns. No, això encara s'ha d'aclarir. Exacte. Hi ha molta gent que assumeix contes amb públic infantil i no és així. Sí, per què ens passa això, aquesta tendència a pensar, conte, ui, és per la canalla? Perquè el gènere conte aquí no està molt valorat ni es té molt present. En canvi, contes per nens i nenes sí que tothom ho té clar, no? Ho hem de reivindicar, això. Aprofito el moment, ja. Sí, no, a vegades has de dir, no, són narracions breus, no? Sí. Perquè no es confongui precisament amb el concepte aquest de conte per canalla. I després passa una altra cosa. Quan dius contes per adults, sempre et diuen, que són eròtics. Penso que és que els adults no podem pensar en res més, no? Certament, certament. Bé, que, per cert, en un dels contes que formen part d'aquest llibre, bé, no, Hi ha tema sobre això. Hi ha tema sobre això. Aquest Resseguir, com dèiem, comprèn diversos contes, diverses narracions, i no és l'únic llibre escrit per l'Assumpta Mercader. En tenim també, en aquest concepte de no per canalla, tenim La dona que somiava mariachis, però després també tens tota una sèrie de contes infantils també publicats. Sí. En aquest cas sí, contes infantils. En aquest cas sí, i també una novel·la infantil. En aquest cas, escrita a quatre mans, perquè l'ha escrit amb en Josep Carrasco, amb il·lustracions d'en Pepe Palma. Això està editat per Edicions del Pirata i la novel·la es diu L'àvia pirata. L'àvia pirata. L'àvia pirata, sí. L'àvia pirata que vaja, que és molt entretingut, aquest conte per la canalla. Sí. A més, doncs, no sé si és aquest, ara crec que recordar que sí, en tens un podcast també, de l'àvia pirata. Sí, de l'àvia pirata hi ha un podcast que està penjat, es pot trobar molt fàcilment. En el podcast no expliquem el llibre és una novel·la d'aventures. En el podcast no expliquem el llibre, sinó que el que fem és agafar els personatges del llibre i fer com un magatzín de ràdio, una mica, Allò hi ha entrevistes, hi ha notícies, hi ha el temps, però tot fet com si estigués fet des de l'illa dels pirates, i la que porta el podcast és l'àvia pirata. Després anirem veient que l'Assumpta Mercader és, des del punt de vista cultural, polièdrica, perquè toca moltes... És que si vols guanyar la vida en el món cultural, o et polièdries una mica, o no te'n surts. Molt bé. Què és aquest Resseguir? El Resseguir és un llibre, per mi, molt especial, pel fet de com ha nascut. He estat anys fent-lo. El llibre Resseguir neix de que un dia jo passo per una galeria d'art que hi ha al poble, la galeria d'en Joan Ferrer, que és preciosa, i animo a tothom, si bé m'agrada, sobretot, està al costat de l'església, és molt fàcil trobar-la, i a mi m'agrada molt l'art, i sempre que passo per allà hi vado, no? I un dia, quan passo per allà, veig jo primer em penso que és una làmpara, sincerament, després en Joan Ferrer, l'artista, em renya molt i em diu és una escultura de llum, i perquè aquesta escultura de llum està feta amb eines. Jo veig que està feta amb eines, no? Eines de ferrer, de manyà. I quan veig allò, a mi el meu cap fa un flashback, retrocedeix en el temps un munt d'anys i em veig a mi mateixa amb 5 anys de la mà de la meva àvia en aquell mateix lloc on abans que en Joan Ferrer tingués la galeria, el seu avi havia tingut un taller de manyà. El seu avi era inventor, era manyà, era un lloc que no té res a veure amb la galeria d'ara, perquè la galeria d'ara és clara, diàfana, en canvi aquell espai era fosc, ple de ferros, ell era un home gros, amb un davantal allò ple de ferro, no? Bueno, allò brutot, no? Allò, clar, el que comporta treballar amb el ferro. I jo veig allò i el meu cap fa, per força aquestes eines han de ser les eines del seu avi. I sense dir res a en Joan, a mi em ve una història, i l'escric, i la hi porto a en Joan. I en Joan Ferrer la llegeix i s'emociona
moltíssim, perquè efectivament aquelles eines són les eines del seu avi, que ell ha trobat, quan ha volgut fer la galeria, ha trobat unes caixes amb les eines del seu avi, i és, què faig d'això? Emocionalment no em dona per llançar això, però és aquelles coses, ho guardo eternament, i llavors ell ho transforma a partir de la seva visió artística. I diríem que aquest va ser el punt de partida, en el llibre està amb el conte Eines de llum, i exactament, aquí es veu... una fotografia d'aquesta obra d'art, no? Feta a partir d'aquestes eines. Sí, que ell doncs, hi fa una imprimació, una composició, bé, ja es veu que, evidentment, doncs, ho transforma tot, no? A partir d'aquí, amb en Joan ens coneixem també de tota la vida, però a partir d'aquí jo començo a visitar la galeria més sovint, em vaig fixant en altres obres seves, en altres quadres, i el meu cap comença a crear històries. I a mesura que les va creant, els hi vaig portant, ell les va llegint, riem molt, parlem molt. La galeria d'en Joan, jo sempre dic, un lloc és com ara el dentista, que saps quan hi entres però no saps quan en surts, perquè no saps ni la cua que tindràs ni quan t'hi estaràs. I amb en Joan li agrada, a tots dos ens agrada molt xerrar i ens ho passem molt bé. I a poc a poc vaig fent contes pel pur plaer de fer-los, fins que un dia li dic, Joan, crec que tenim un llibre i aquest llibre no es pot fer de qualsevol manera. S'ha de fer bonic, perquè hi ha els contes que jo he escrit, però sobretot hi ha el teu art, no? Clar, perquè cada conte va acompanyat, aquí ho podem veure, cada conte va acompanyat, a veure si en trobem algun ara, vinga, va acompanyat d'una obra creada per en Joan Ferrer, un quadre, escultura. Aquesta és molt interessant per un moment. Aquí hi ha un 600. Sí. Aquest 600 és el final d'una història, d'un d'aquests contes, però el començament del conte és, a veure, aquí el tenim, és un cotxe groc. Sí. Del cotxe groc al 600, i les mil i una coses que passen a partir d'aquest cotxe groc. Sí. I dels mil i un personatges també que tenen a veure, que tenen relació amb aquest cotxe groc. Sí, perquè aquest conte el vaig voler estructurar d'una manera també diferent del que és habitual i està vist des del punt de vista de totes les dones que acompanyen la vida del protagonista, que gairebé ell, la seva veu gairebé no hi surt. Ell està vist sempre de totes les dones que l'acompanyen. És molt important deixar clar que això no són il·lustracions, que els quadres ja hi eren, perquè normalment un fa un text i busca un il·lustrador que acompanyi el text. Aquí el procés ha estat totalment a la inversa, els quadres ja hi eren, i jo no escric sobre art, jo escric històries que els seus quadres acaben funcionant com a il·lustracions. De fet, aquests quadres reproduïts amb aquestes magnífiques fotografies, perquè també s'ha de saber fotografiar un quadre, el títol del quadre també hi és, hi consta. Per exemple, aquest conte que es Pregunteu a la senyora si senyora, el quadre porta per títol Manhattan i també posa les dimensions, 200 per 200, és a dir, 2 metres per 2 per 2, és un quadre gran. Diu tinta, acrílic i resines damunt tela de lli, és a dir, la tècnica emprada també hi consta. Sí, perquè vam voler que la gent es pugui una mica imaginar el quadre. Molts d'aquests quadres ja estan venuts, però d'altres encara estan a la galeria i es poden veure. Aquí en tenim un altre, aquest ambientat a Nova York, i el quadre també és de Nova York, perquè l'autor, en Joan Ferrer, a més també ha voltat per mig món, París, Nova York, també hi surten. I hi ha llocs que l'han inspirat molt, com Nova York el té fascinat, no? Llavors, per tant, expliquem-ho bé això perquè és molt interessant. Cada conte, cada narració, va acompanyada de la reproducció d'algun dels quadres d'en Joan Ferrer. Sí. I, per tant, expliquem el procés creatiu. A tu t'inspira el quadre que veus i a partir d'aquí crees una història? Sí. En Joan, jo què sé, jo no he estat a Nova York, en Joan sí, i m'explica ple de coses. Jo escric un conte que passa a Nova York sense jo haver estat a Nova York. Però és que ell m'explica tantes coses, i sempre dic, i he vist tantes pel·lícules, no? Que és allò que deia la meva àvia, jo no he anat aquí, però he vist tantes pel·lícules que ja és com si hagués estat, no? Al cap i a la fi, quan escrivim, fabulem i ficcionem, per tant, ens ho podem permetre una mica tot, no? I sí, el procés ha estat aquest, sempre, Comença el llibre amb el conte Endreçar calaixos, que és una història que, per cert, et deixa una mica descol·locat. Sí. Descol·locat.
perquè és una persona molt metòdica i que d'aquelles persones, no? Que tot ha d'estar ben endreçadet, les rutines han de ser sempre les mateixes, no? I les coses que passen quan això no és així. Però vaja, no desvetllarem, no farem spoilers. No. Per cert, aquest endreçar calaixos i algun altre dels contes que formen part d'aquest llibre Resseguir, també el conte Resseguir, que també surt, tu, a més, els adaptes amb una versió espectacle. Sí, jo em faig un espectacle. Jo soc narradora de contes, jo em dedico a crear espectacles de petit format per a infants i també per a adults, i d'aquest llibre agafo 4 contes i els converteixo en un espectacle, en el que no només explico les històries, les dic gairebé, perquè les dic a fil per randa, es pot dir, i hi ha projecció dels quadres i també hi ha música. Sí. On es poden veure aquests espectacles? Com giren, com volten? El vaig estrenar fa molt poc, el vaig estrenar a la Biblioteca de Malgrat el passat desembre. De moment sabem que anirem a Anglès, sabem que anirem a Santa Susana i estem una mica a l'espera que vagin sortint bolos. De fet, l'Assumpta Mercader ja porta temps fent bolos amb aquestes històries encara poques, perquè acaba de començar, però de moltes altres, per la canalla i per no canalla, per adults també, has voltat per mitja Catalunya amb aquests explicant, no? Dient contes, eh? Sí. A Mataró també, per cert. A Mataró també, a les biblioteques, meves estimades biblioteques de Mataró, i tant. Sí, diria que he estat a totes. Sí. I moltes vegades. I moltes vegades. Hi ha una altra faceta també de l'Assumpta Mercader, que és la d'interpretar, fer monòlegs, recreant dones de la història. De fet, es diu Dones amb història. Sí. I que has interpretat una serventa de Cleòpatra, la dona d'un emperador romà, i això neixen a Tarracoviva, no? Sí, això és un encàrrec que m'arriba, aquelles caramboles que a vegades porta la meva feina, perquè em veuen a Arenys de Mar fent una sessió de contes per adults i em pregunten si voldria fer això, que no té absolutament res a veure, perquè aquí la feina... El Tarracoviva és un festival de recreació històrica, de memòria històrica i de parlar de la història, però vol ser un festival que arribi molt a tothom, no? I sota la màxima rigorositat, per altra banda, i el que es fa molt en allà són monòlegs de recreació històrica, o sigui que una persona interpreta un personatge i tu mateix et fas el monòleg, cosa que vol dir llegir moltíssim sobre el tema, però després estructurar-ho d'una manera, donar-li una dramatúrgia. A mi això m'encanta fer-ho, és exigent, i a mi m'agrada molt la història, però jo no sóc historiadora, no he estudiat història i per tant tinc clar que no en sé prou. Jo sempre dic al director, per favor, llegeix-te això, perquè no vull dir cap disbarat, no? És divertit perquè allà vaig començar molt potent, perquè vaig començar sent Lívia, la dona de l'emperador August, i l'últim personatge que he fet, en canvi, ha sigut una tavernera exprostituta, que dic, ja més avall ja no puc anar. Que amb algun d'aquests personatges, per cert, has vingut a Mataró, a Torrellaudel, clos arqueològic. Sí. Quin era el de Lívia? He fet el de Lívia i he fet el d'Ires, que és la serventa de la reina Cleòpatra, que sent la serventa, en un moment donat el director del Festival Tarracoviva em va dir fes de Cleòpatra, i jo li vaig dir ni tinc l'edat i no vull haver de comparar-me amb l'Elizabeth Taylor, que és qui tothom té al cap, no em ve de gust, i li vaig proposar, dic, si fes la serventa podria dir moltes coses de Cleòpatra que ella mateixa mai diria, i ho va acceptar i ho vam fer així. Tu passes bé fent això? Sí, jo m'ho passo molt bé treballant. En el que és la part artística m'ho passo molt bé. Després, amb la part més administrativa, tot això és més pesat, no? Però amb la part artística tinc la sort de que sí, ja fa molts anys i continuo passant-m'ho molt bé. I m'agrada tocar moltes tecles, a més. Moltes, sí, però el que estem veient, no? Estem explicant, podcast, escrius, fas representacions, monòlegs, adaptes els contes per explicar-los també en petit format. Per tant... Per exemple, amb La dona que somiava mariachis també vaig fer un espectacle de petit format i en aquest cas el faig encara, si surt encara el faig, perquè La dona que somiava mariachis ja fa uns anys que va sortint, però és d'aquells llibres que va fent, ja estem a 4ª edició i jo què sé, igual encara n'arribarà un altre, no ho sabem això. I el faig acompanyat d'en Pau Romero a la guitarra elèctrica, el qual també és allò, doncs, dona molta potència als contes. La dona que somiava mariachis, també editat per Boliana. Sí.
que per cert, explica'ns què representa, què vol dir aquest somni de mariachis. És un conte. És un conte d'una dona que se separa, està a casa sola, allò, i cada vespre s'adona que cada nit somia mariachis. I s'adona que de dia no s'ho passa gaire bé, però de nit doncs s'ho passa pipa amb una cosa que mai hagués imaginat, perquè és un mariachi, s'enamora d'ella, que llegeixin el llibre. I tant que sí, i tant que sí. Quarta edició ja, va? Sí, La dona que somiava mariachis va per quarta edició. En Jordi Soler de Boliana n'està encantat, i amb aquest també. Molt bé, Són diferents, són llibres diferents, punts de partida diferent, però sóc jo. Ho dic perquè en el món de la literatura, en el món de l'edició, avui en dia, 4 edicions es pot considerar que és un autèntic èxit. Sí, jo crec que sí. Potser no està bé que ho digui jo, però costa molt vendre llibres, i aquí part del mèrit, o un mèrit molt important, és del Jordi Soler, que defensa molt els seus llibres i que va a totes les fires, jo què sé, tot arreu on pot plantar parada, la planta, i és així. Després jo, clar, quan faig l'espectacle, així, doncs també acompanya, però... I en aquest cas també ens ha funcionat molt el boca-orella, que hi ha molta gent que l'ha gaudit, que l'ha regalat, que se n'ha fet algun club de lectura, tot això, algun institut que l'ha llegit, tot això ajuda molt. Però un llibre l'has de lluitar moltíssim, perquè a les llibreries hi estan molt pocs, publiquen moltíssim. Si no ets una patum, no?, doncs difícilment tindràs presència. Sí. Jordi Soler Camardons, que com molt bé diu l'Assumpta Mercader, va a totes les fires que hi hagi, i a més, ell hi és presencialment a la parada. És a dir, que no és allò que envies algú, sinó que ell defensa, allò que deia, defensa els llibres. I ens anima a tots els autors i autores a anar-hi. I jo mateixa, si puc, quan és a prop, quan va bé, i miro de ser-hi, perquè realment si ets... No només vens llibres, sinó que dones una importància, no?, al llibre. No, i que a més, una altra cosa, no és el mateix comprar un llibre que desconeixes l'autor o l'autora, o encara que el coneguis però que no el coneixes personalment, sinó perquè saps qui és, que poder parlar amb l'autor o autora, en aquest cas amb l'autora, perquè clar, és molt diferent. Ostres, coi, ja te'l mires d'una altra manera, aquest llibre, no? I agafes un interès, un valor afegit, no? Un interès afegit. Sí, totalment. Per cert, com és això de parlar amb els lectors, amb les lectores, amb gent que ha llegit la teva obra? És una cosa... Té un punt d'inquietant. Jo ara ja m'he acostumat... I mira que jo estic acostumadíssima a parlar amb la gent, a parlar en públic, això no em fa cap res, no? Però quan va sortir La dona que somiava mariachis, especialment, vaig tenir una mica la sensació d'haver-me despullat, saps? Perquè, clar, en tots els contes hi ha una part de tu, i en els meus contes hi ha un tema, no?, de coses que m'han passat o d'emocions, i temes que són potents, que hi ha temes amb els que vaig molt a posar el dit a la llaga, o no sé, que vaig a fondo, no? I esclar, i la gent et comença a dir coses, no? I a mi el que em sorprèn molt és a vegades que la gent veu coses en els contes que tu no has tingut absolutament gens present quan els escrivies. Tu fas l'escriptura i cada persona té la seva lectura. I això jo ho trobo molt, molt interessant. I igual em passa com quan els explico, que de cop hi ha algú que li toques no sé quina fibra i se't posa a plorar. I dius, ostres, aquí? I això és molt bonic i molt interessant. I tant que sí, que sí. Tornem al Resseguir. Resseguir, perquè és el títol del llibre, també, perquè és un dels contes que forma part del llibre. Com neix això? És a dir, li hem de posar títol al llibre i pensar, ostres, mira, posem-li un dels contes, és Resseguir, posem-li Resseguir. Podria haver estat un altre. Podria haver estat un altre, però ho vam estar parlant amb en Joan. Jo Resseguir és un conte que m'agrada molt perquè a més tracta del tacte. El tacte és un sentit que obviem bastant, no? La vista, l'oïda, que no ens falti, no? I jo sempre tinc molt present el sentit del tacte. Jo vaig als museus i segons què veig, sempre... I això no podria pas tocar, jo, això? I sempre és que no? Però encara és l'hora que ho pregunto, segons quines coses, no? Que m'assembla, que potser tindré un sí, sempre és un no. I per mi tocar és important.
I em refereixo a tocar tot, des de les persones, les robes, les textures. M'agrada tocar. I en aquest conte reivindico una mica això. Per tant, hi ha molt de tu en aquest conte, Sí, en aquesta narració del resseguir. En el llibre en general, En el llibre en general hi ha molt de mi. Sí. Jo crec que quan escric per adults hi ha més de mi que quan escric per infants, probablement. I ets endreçada? No, gens. Gens, eh? Gens. Ho dic pel primer d'endreçar calaixos, Sí. no? No ho soc gens, ho soc massa poc. M'haig d'esforçar. Sí. Per cert, que parlàvem d'aquesta aquesta fusió entre art plàstic i art literari, no? Que és aquest recull de contes, de narracions. I mira, jo voldria destacar Digues. que aquest llibre té una maquetació molt maca, que ens l'ha fet en Josep Carrasco. Es parla molt poc d'això, dels maquetadors ningú en parla, es pot dir, ja no diem dels correctors, que també té una molt bona correcció, feta per Toni Hernández, i la maquetació, o sigui, ens hi vam mirar molt en la maquetació d'aquest llibre, no podia anar de qualsevol manera. I hi ha tota una idea, ja es veu en el llibre, en el format, en el paper, en els títols, que són tots de color vermell. I també vull, no sé, agrair-ho públicament, perquè un llibre no el fem només els que escrivim, i és important dir-ho, crec. I tant que sí, un llibre molt ben editat, amb una maquetació excel·lent, com explica la pròpia Assumpta Mercader. Per cert, la passió per l'art, que també és una de les coses que a tu t'apassiona, ho has dit al començament també, no? Sí. L'art, i és molt present en tot el llibre, no només perquè hi ha aquestes reproduccions d'aquests quadres d'en Joan Ferrer, la galeria d'en Joan Ferrer i el propi Joan Ferrer també són protagonistes d'algun dels contes i surten, també. El propi Joan Ferrer, també al final hi ha una ressenya explicant qui és Joan Ferrer, si ho trobarem, per aquí, aquí el tenim, no? Joan Ferrer també s'explica qui és, la seva obra, aquí hi ha tot l'índex d'obres. Les obres que surten, també, però és que, clar, aquí podem veure obres d'art que formen part, com dèiem, per cert, també hi ha haikus. Sí, perquè té aquesta sèrie que és molt diferent, no? I aquesta sèrie, no sé, no havia fet mai haikus jo, però n'havia fet algun per divertir-me. Em vaig tenir clar que per aquests quadres haikus, i així ho vaig fer. Funciono bastant intuïtivament, jo també, D'aquest resseguir, l'obra que acompanya, l'obra pictòrica que acompanya és Mosaic hidràulic, que aquí tenim la reproducció, també forma part del llibre, i que ens explica una mica, no és cap spoiler, però la història d'aquest conte comença des d'un nen fins que es fa gran, i el nen va resseguint les rajoles, els dibuixos de les rajoles hidràuliques del paviment de casa seva, que és una cosa que, vaja, qui més qui menys ha fet, no? Resseguim els dits o resseguim la mirada a alguna cosa, no? Aquesta obsessió a vegades que tenim per resseguir. Sí, neix una mica d'això i neix una mica també del meu fill gran, que també es diu Joan, i que amb els cotxes, el que va arribar a jugar amb un cotxe cap aquí, cap allà, li donaves un cotxe i no hi havia nen. I una mica també d'això, d'aquesta capacitat d'abstracció, no?, que a vegades tenen els nens i que els grans envegem una mica, segons com. El mar també forma part del llibre. Sí, perquè vivim a Malgrat de Mar, estem al costat del mar, i tant jo com en Joan el vivim intensament, no vivim d'esquenes al mar, al contrari. Jo veig el mar i jo a vegades dic que és que em meravello de veure'l, cada dia el veig i cada dia me'n meravello, no? Cada dia penso, i vaig molt sovint, m'agrada caminar-hi, quan vaig aprendre textos de memòria els faig al voltant del mar, el gaudeixo estiu-hivern, i si me'n vaig lluny del mar el trobo a faltar. Assumpta, ens queden 40 segons. Què diries a la nostra audiència perquè s'enamorin de Resseguir? Que és un llibre en el qual hi ha molt d'amor, en el qual hi ha una idea que és molt original i que la gent que... M'he trobat un munt de gent que l'ha llegit i que m'ha vingut, ai, el Resseguir, ai,
Per tant, que s'apuntin a aquest club. Molt bé, el Club del Resseguir, aquesta obra d'Assumpta Mercader, aquest recull de contes, de narracions que forma part d'aquest llibre, que va acompanyat de la reproducció d'aquests quadres d'en Joan Ferrer, la galeria que la té, per cert, a Malgrat de Mar, i que, vaja, és un llibre que totalment recomanable, editat per Poliana, i que, a més, algun d'aquests contes que formen part del llibre també formen part de l'espectacle que Assumpta Mercader representa allà a diversos espais on se li demana. Assumpta, moltes gràcies per venir i molt d'èxit. Gràcies a vosaltres. Ho hem de deixar aquí. Demà més a l'entrevista de Mataró Ràdio. Fins aleshores, adeu-siau i que tinguin molt bon dia.